Senyor Millo, vostè parlava que el PP català és la veu de la responsabilitat, de la prudència, però és una veu que no acaba d'arribar a Madrid. No, sí que arriba, sí, tant. Alto y claro, que diuen allà. Alto y claro. Ho dic perquè el fet que la senyora Sánchez Camacho anés dilluns a plantejar aquesta proposta a la Junta Directiva del PP, que és una de les poques vegades que responsables territorials assisteixen a aquesta reunió important de la cúpula del partit, la veritat és que les respostes que hem pogut sentir han sigut força de rebuig a la proposta del PP català. N'hi ha hagut poques, com per exemple el senyor Montoro, que deia que la proposta que presentava la senyora Sánchez Camacho era igualitària per tots els territoris d'Espanya. Hi ha hagut crítiques dins del PP pel moment que ha triat la senyora Camacho per anar a Madrid a presentar aquesta proposta? La primera cosa que vull dir, per deixar-la clara, i els agraeixo l'oportunitat de fer-ho avui, és que aquesta és una proposta que el Partit Popular Català va aprovar fa un any i mig. Vostè té molt a veure amb aquesta proposta? Sí, sóc el ponent de la proposta. I no se sent desautoritzat després que... No, per lo que li explico, al contrari. És a dir, aquesta proposta la vàrem sotmetre a votació en un congrés del Partit Popular Català a l'any 2012, el mes de maig, per tant fa un any i mig, i va ser aprovada per unanimitat, per la unanimitat dels congressistes, és a dir, de tots els que estaven en el congrés. Posteriorment va ser, evidentment, va ser presentada a Madrid, a la direcció del partit, al govern, al Ministeri d'Hisenda la coneix, i en el Parlament de Catalunya l'hem votat diverses vegades, inclús alguns partits catalans que avui criticaven, Ciutadans, socialistes, etc., no han votat mai en contra de la nostra proposta, mai. I ara sembla que s'han despertat de cop, poder no se l'havien llegit, no?, i poder, doncs, senzillament l'havien menystingut, no? Però en aquests moments el que és veritat és que el Partit Popular Català és l'únic partit que avui té sobre la taula una proposta concreta. I aquí es pot parlar d'alguna cosa concreta. Hi ha una proposta que no estem pas plantejant que sigui la solució a tot el conflicte que tenim plantejat, però així com altres parlen de vies esotèriques i de qüestions que no saben ben bé què volen dir, aquí hi ha una proposta concreta i apostem pel diàleg. I el diàleg vol dir parlar de moltes coses, no només d'una. Però la primera pot ser aquesta perfectament, perquè sí que sabem que hi ha una gran majoria de catalans que tenen una expectativa posada precisament amb una reforma, amb una millora, amb una modernització del model de finançament de les societats autònomes. I el nostre és un model perfectament que entra dintre la llei, que està dins la Constitució, que pot ser que algú hi estigui d'acord. Jo sempre he explicat que aquesta és la proposta del Partit Popular Català i no té per què tenir el 100% del vistiplau dels nostres companys en altres llocs d'Espanya, però és una aportació al debat. El 50 o el 60%, però és que tot el que hem pogut veure, el dia que es va fer aquesta... Diu vostè que fa un any i mig que es va aprovar aquesta proposta, però de fet dilluns hi va haver com una posada en escena per anar a explicar que el PP de Catalunya, el PP català, que és com es diu ara, va anar a Madrid a fer aquesta proposta davant de la situació política que hi ha a Catalunya. Aquesta és l'explicació que es va donar. A mi m'agradaria... Teníem preparades unes declaracions del president Mas. M'agradaria que les escoltés, a veure si vostè interpreta el que diu el senyor Mas de la manera que ho interpreta ell. A veure, veiem-ho.